Hi havia una vegada una bruixa que es deia Eulàlia, que tenia unes sabates grosses i punxegudes i feia uns pets sorollosos i molt pudents. Era una bruixa d'edat indefinida, que al contrari de moltes bruixes, no tenia ni pèls ni berrugues que la desafavorissin i, a diferència de la resta d'éssers humans, no es feia gran. Tenia una edat indefinida i hom no sabria dir si tenia 25 o 1000 anys. Els seus cabells llarguíssims, lligats en 300 trenes, li arribaven fins als peus i no era ni baixa ni alta, sinó d'estatura normal. Tant a l'hivern com a l'estiu portava un barret de llana negra i ala ampla, coronat amb una branca de llorer. La bruixa Eulàlia vivia a Boirana, un poble que sempre li havia semblat una mica avorrit, amb cases fetes de pedra grisa, envoltades de muntanyes grises i molt sovint amb un cel de color gris. Una de les coses més boniques del poble eren uns ocells extravagants d'un to rosa aigualit que sobrevolaven les teulades i refilaven com els àngels. L'Eulàlia sovint s'asseia al seu jardí i es delectava escoltant aquell cant diví. Gaudia passejant fins al riu, on endevinava el futur en els remolins d'aigua que s'escolava entre les pedres arrodonides, dringant com cascavells. També li agradava tafanejar pel poble i estar al corrent de tot el que passava. Moltes vegades s'asseia a la plaça de l'església, en la que per un error de jardineria en lloc d'una olivera hi havien plantat un parer i es menjava una d'aquelles peres grosses i gustoses. A l'Eulàlia li agradava molt menjar fruita i després de la fruita el que més li agradava eren els pastissos. Sobretot li agradava fer-los i es podia passar hores a la cuina experimentant i provant receptes noves. Un matí, mentre la bruixa seia sota el parer de la plaça menjant-se una pera, s'adonà que alguna cosa estava passant i que a Boirana quelcom no rotllava com havia de rotllar. Es va fixar en una ombra estranya que sobrevolava el seu cap, un aire fosc i espès que omplia l'atmosfera i s'estenia per sobre les capçades dels arbres. Mentre les campanes iniciaven el seu repicar a missa, l'Eulàlia observava aquella negror que s'escampava per tot arreu. No eren núvols, ni tampoc no era boira, sinó quelcom de molt més amenaçador. Va veure arribar algunes persones esverades, el pagès Josep agitant aquelles manasses peludes, la senyora Laura sacsejant l'escot generós i en Damià, un nen que tartamudejava i corria tapant-se el nas per si de casa a la bruixa se li escapava un pet. M'han robat la vaca, la meva caixeta de joies ha desaparegut i la meva bicicleta també. L'Eulàlia es va gratar la barbeta punxeguda, es va apartar una trena que li queia sobre l'ull i va pensar si totes aquelles desaparicions tindrien a veure amb l'ombra que els estava envaint. Els ordenà que la deixessin en pau. No vull fer res fins que no hagi acabat d'esmorzar, digué mentre s'aixugava els llavis enganxosos amb el revés de la mà. Però quan tornà a aixecar la mirada cap al cel, s'emportà un ensurt. Les peres també havien desaparegut. L'ombra s'havia fet més grossa i espessa. I els ocells? No se'ls veia ni sentia per enlloc. Era impossible seguir ignorant el que estava passant. A grans gambades, la bruixa Eulàlia se n'anà cap a casa seva, als afores del poblat. Entrà dins el seu laboratori un espai atapeït de recipients amb ingredients estrafolaris, amb testos de plantes medicinals i gàbies plenes d'animalons per tots els racons. D'un prestatge ple de llibres antics i esgrogueïts, aixecà polseguera en extreure'n un manual de màgia xinesa del segle XII, el Shiman-Pocus, que havia estat de la rebesàvia. El que llegia a la pàgina 21 confirmà la seva sospita. Les negres, impenetrables ombres golafres els estaven envaint. Resulta que les ombres golafres eren unes ombres que no tenien amo i per això estaven condemnades a viure a la fi del món, rere muntanyes i oceans molt lluny a l'infinit. I a l'infinit no hi havia res, només ombres que s'avorrien moltíssim més que els habitants d'un poble avorrit.
Un cop a l'any se n'anaven de viatge i s'emportaven d'arreu les coses que els agradaven i que els semblava que els farien l'estança a l'infinit, un xic més distreta. Al manual de la rebesàvia hi va llegir: Les ombres es senten atretes per la llum i odien l'aigua que les debilita. el qual era lògic, va pensar l'Eulàlia, ja que a l'aigua no n'hi ha d'ombres. Llavors tingué una idea i, aixecant-se d'un bot, començà els preparatius per enfrontar-s'hi. Sentí com trucaven a la porta. Picaven fort i no només era una mala que donava cops, sinó moltes. Eulàlia, hi ha ombres per tot arreu. Els ocells no hi són. Falten les campanes i la fruita. Fes alguna cosa, tu que saps de màgia. Torneu a casa i tanqueu la porta. Ordenà l'Eulàlia als habitants de Boirana. Però ells només recularen una mica. S'amagaren rere una figuera del jardí i quan la bruixa sortí de casa la seguiren a una distància prudent. Així observaren com portava una caixeta metàl·lica a la mà, com l'obria i en sortien 7 cuques de llum volant mentre cantava. Cuquilicuc, balleu amb el maluc. Les cuques enceses com fanalets s'enlairaren cel amunt. D'un racó del jardí l'Eulàlia agafà una galleda una mica rovellada i amb ajuda de la seva vareta màgica va dir Tempus temporum, caixa pimporum. i convertir aquella galleda en una caixa del temps, de la qual tot allò que hi entrava no en tornaria a sortir mai més. A la tanca de la caixa hi posà un cadenat amb una clau molt grossa. Satisfeta, agafà una xarxa, carregà la caixa del temps i pujà a la seva escombra. Se n'anà volant fins al riu. Les llumetes li dansaven al darrere. I les ombres què feien mentrestant? Ja estaven a punt de marxar del poble convençudes que havien arreplegat tot el que els interessava quan notaren la presència d'aquelles cuques de llum. Encuriosides, es desplaçaren fins al riu on l'Eulàlia, que ja ho tenia tot a punt, les esperava enfilada sobre una roca. Quan veié que s'acostaven, començà a moure la vareta màgica amb frenesí. Tsum, tsum, tsum. Domis, popsis, badis, piscis. Les cuques de llum dansaren esbojarrades i es capbussaren dins l'aigua. Les ombres, embadalides, estiraren el riu darrere seu i la xarxa que hi havia tensat la bruixa les engolí dins les seves entranyes, com una balena. L'Eulàlia deixà el seu barret sobre una pedra i també estirada cap al riu. Les ombres no es volien deixar atrapar així com així. En veure que havien caigut dins un parany, lluitaven, xisclaven, donaven puntades de peu i cops de puny per alliberar-se. Una mica angoixada, l'Eulàlia, que volia entaforar-les dins la caixa del temps, va pensar que hauria d'esperar un moment. S'estava marejant. Sortia a la superfície, agafà aire i es tornà a capbussar mentre pensava. És una qüestió de temps, fins que l'aigua les debiliti i la màgia faci efecte. Al cap de poc, els moviments de les ombres començaren a mostrar cansament i finalment quedaren adormides. En aquest estat de pau, l'Eulàlia les tancà dins la caixa del temps i feu girar aquella clau gegant 4 vegades sobre si mateixa. Ufanosa s'afanyà a sortir del riu. Mentre s'escorria les 300 trenes i el vestit morat, pensava que aquella caixa era com un tresor enfonsat que aviat tothom oblidaria. En posar-se el barret, comprovà amb un somriure que la seva pròpia ombra es projectava esplendorosament sobre una roca. Molts boinarencs observaren bocabadats aquella escena des de la ribera. Quan s'adonaren que la foscor del cel s'havia esvaït del tot, començaren a aplaudir. Les cuques de llum aparegueren de nou i ballaren alegrement. El pagès Josep cridava esverat. Les peres tornen a penjar de les branques. Mentre les campanes de l'església reprenien el joiós repicar a missa i tot allò que havia desaparegut tornava al seu lloc. Fins i tot els ocells sobrevolaven de nou al poble, refilant festivament. Boirana tornava a ser com havia de ser, va constatar l'Eulàlia amb un somriure, mentre volava cap a casa per posar-se roba eixuta i pensava que per celebrar el seu triomf es dedicaria a fer un pastís de pera solemne.